espera, no facis tu sol. Espera. Ah, vale. Que va a estar aquí para la pantalla de... Olaf, posa't allà. Posa't allà. Dona una boca per allà, per allà. Ara, aquí. Espereu, si no marxeu encara. Olaf, ponte delante con ellos. Paseo, la
Aquí hem acabat de fer la boleta de neu i ara ve la neu. Catxo la pell. Bueno, el Olaf ja està, s'ha ido a dormir, Perfecto. Vinga. Fins una altra.